Hola Maria, hola Quique, molt bona tarda a tothom. Ja falten molts pocs minuts perquè comenci aquesta cavalcada de l'any 2011 i ara mateix ens trobem al punt d'inici d'aquesta cavalcada. Per això el que anem a fer ara és parlar amb tots els nens que estan esperant a veure com estan els ànims ara mateix. No volen parlar, estan els nens molt divertits. Andrea, un dia que comenci la cavalcada? Sí. Què t'has demanat? No ho sé. No ho saps? No, no me'n recordo. Aviam el pare si se'n recorda que ha demanat la nena. Jo sé, el que demana també, però mira-ho. Sí. Què li portaran? Pues... tres o cuatro cosillas. ¿Carbón? No. Carbón se lo compraré yo. Eso se lo compraré yo, ha sido bueno, ha sido bueno. Gràcies. Perquè si no, ja ho sabeu, el rei que passa, que passa. Per les cases van veient, veuen que hi ha llum, i si hi ha llum a les cases, doncs passen i llavors ho deixen els regals. Perquè t'has portat bé, oi? Jo m'ha arribat una oreneta dient que veníem carregats de molts regals aquest any, eh? De molts regals, eh? Molts regals aquest any, eh? Sí, t'agrada? Sí, eh? Molt bé, gràcies, Mar. Com et dius? Eudald. I què, que has demanat als Reis? Bueno, no, no ho he fet perquè, mira, primer no he tingut temps perquè, mira. No has tingut temps per fer una carta? No. I ara com sabran que t'han de portar? Bueno, em portaran el que ells volen. A més, com són màgics, ja ho saben ells, jo crec. Oi que sí? Sí. Marta. Mari, t'has portat bé o no? Home, una mica. Ai, que portaran una mica la carbó. Sí. No. Una mica, però abans m'havien portat una mica de carbó un dia, però amb sucre. Vale. Gràcies, guapo. Dius. Digue-li com et dius. Paula. Paula. Digue-li. Què li has demanat als Reis? Un potat. Un potat, i què més? De la Dora, què més? La Wits. Sí? I ja es porta bé, s'ho portaran tot? Sí, no? Sí, s'ha portat molt bé. Sí, molt bé, molt bé. Vale. Com et dius? Naila. I què, ja estàs desitjant que comenci aquesta cavalcada? Sí. Ja has vingut més vegades? Sí. I t'agrada? Sí. I què, explica'ns, què has demanat als Reis? He demanat uns pendents, roba i llocs de mesa. Molt bé. I aquesta nit què hem de fer perquè ho portin tot? Deixar menjar... Deixar menjar. Al balcó. I unes sabates? Sí. Ho has fet? Sí. Vale. I un got, de veritat? Sí. Vale. I ens hem d'anar a dormir molt d'hora, també? Sí. Perquè com els... Perquè els Reis venen. Vale. Vale, gràcies. Laura. José. I què esteu fent aquí? Doncs veure els Reis Mags quan... Ja estan a punt d'arribar, m'han dit, eh? Sí, jo també l'he escoltat. I què heu demanat vosaltres? Jo, doncs, com ja han tingut el Papa Noel, no? El Pare Noel, doncs jo encara res. I tu? Tampoc ho sé. No ho és. Però alguna cosa portaran, no? Sí, alguna cosa petita, perquè... I a tu? Et portaran carbó? No. Vale, gràcies. Com et dius? Àlex. Hola, Àlex. Què t'has demanat? No ho sé. No saps el que t'has demanat als Reis? Compte que te vean la cara. Què s'ha demanat al nen per Reis? Què és el que has pedido, Àlex? Ja se m'ha olvidado. Què has pedido? El cocodrilo... ¿Eh? ¿El cocodrilo qué? El cocodrilo saca mola. El cocodrilo saca mola. Que no has fet la carta? Ah, llavors sí que t'ho portaran, no? I què, tens ganes que comenci la cavalcada?